Us vull parlar d'un llibre que sé que anirà directament al top de llibres de 2026 perquè m'ha encantat. O sigui, 5 estrelles, 6, 7, 8, totes les estrelles del món per Carolina, de Jenny Rodà, una obra d'aquest mateix 2026, acabadeta de sortir del forn, que ens porta a la vida de la Carolina o Carol. Veurem que és un personatge molt complexa, amb clarobscurs, perquè és un personatge molt real i a mi m'ha arribat al cor totalment, o sigui, us el recomano al 1000%. Podeu agafar, sortir ara mateix, pausar aquest vídeo, doneu-li m'agrada, ja que esteu, aneu corrents a la llibreria, agafeu i us poseu a llegir. No teniu res més important a fer ara mateix que llegir això, perquè és boníssim. O sigui, m'ha encantat i m'ha recordat a la Rodoreda en aquesta manera de narrar fets molt grossos, d'una manera molt dolça i amb molt de caliu intern. O sigui, jo ara mateix m'estimo molt a la Carolina i m'agradaria anar i donar-li una abraçada. A més, també veiem que és un personatge que evoluciona i això crec que és bastant important. I aquí ens trobarem amb el drama de la identitat. Qui som? Com ens percebem nosaltres i com ens percep la resta? Com ens pot afectar una relació amorosa a l'adolescència per la nostra vida adulta i com gestionem la manera de ser que tenim. També apareix la maternitat, importantíssim, i el fet de tancar etapes i seguir avançant amb la nostra vida perquè vingui alguna cosa millor o no, però seguir amb una evolució constant. Tot això en un llibre que jo crec que al final ens acaba parlant de l'amor en molts sentits, d'una manera àmplia. Amor de parella, amor cap a la família i amor propi cap a un mateix i cap a la vida en general. Així que us el recomano al 1000%, espero que puguem comentar-lo, sigui per comentaris, per DM, el que vulgueu, però enhorabona a l'autora perquè això és un llibre increïble i moltes gràcies a l'editorial per haver-me l'enviat, perquè, o sigui, sense paraules per dir tot el que m'ha agradat. Us el recomano al 1000%. Carolina, de la Jenny Rodà.